Contesto? Sí, a veure, precisament el tema dels infiltrats és el tema que hem d'intentar que tots nosaltres aconseguim que no pugui ser. Per què? Perquè els noms els proposarem nosaltres. Per tant, quanta més gent independentista i quanta més gent totalment compromesa proposi noms i aquests noms siguin els nostres noms coneguts de gent que té una trajectòria que coneixem i que sabem quina és, evidentment és molt difícil que hi hagi noms que no sabem d'on baixen i que tinguin tants vots com perquè els puguem tenir en compte. És veritat que si participa molt poca gent és més fàcilment manipulable, perquè si participem pocs, doncs és fàcil que persones tinguin 10 vots o 15 vots, persones que potser no coneixes. Per tant, la gran cosa, el gran repte és que hi participem molt tots. Tot i això, evidentment, a darrere d'aquestes propostes hi haurà tot un treball d'anar a veure aquestes persones i de parlar amb elles i mirar a veure si realment estan compromesos amb el projecte Llista Cívica. I això es fa a través d'aquest codi ètic que ja hi ha a la pàgina web, que us ha comentat el Manel, on es diu clarament de comprometre's amb fer la independència i, evidentment, obrir, que ell també ho ha comentat, obrir oficina a cada lloc del territori i a ser, evidentment, a fer el que és el projecte, a comprometre's amb el projecte. Però, evidentment, si hi ha gent que no és coneguda o hi ha gent infiltrada, això no hauria de ser cap problema perquè hauria d'arrasar la gent coneguda i la gent que realment nosaltres coneixem la seva trajectòria. És veritat que hi pot haver gent que no és tan coneguda, però que surtin en determinat territori, perquè aquell territori hi ha gent de referència. Mira, hi ha un cas que ara podem dir aquí perquè ja no existeix, que és el cas del Tati Furri, que és del Ferriol, del Carles Furriol, a Vic, que és una persona molt coneguda allà, molt estimada, realment molt mostrada, i que segurament hagués tret molts i potser en tot el territori nacional no és tan conegut. O sigui, ara no hi és perquè malauradament ens ha deixat fa pocs mesos. Però realment és un exemple d'aquestes persones i per això també ho puc dir, també celebrant posant en valor la seva memòria. Però realment hi ha persones així al territori. Però realment no hauria de passar als infiltrats perquè som entre tots, per tant, entre tots hauríem de ser capaços de posar aquests noms que ens refiem dins de sobre la taula. Tot i així, si em permets, un moment, acabo. És que hi ha algun punt en la descripció que diu l'ordenació. Quan parla de l'ordenació, diu el grup de promotor farà l'ordenació a partir dels següents criteris. Persones proposades de forma més recurrent, que deia sí, però no és l'únic punt. I que acceptin la seva disponibilitat, perquè pot haver persones que siguin molt votades que després algun promotor vagi i li proposi i et digui, doncs mira, no, ara mateix no em va bé. Avui anar al número 40 en lloc del 3, no ens hi podem trobar. Grau de coneixement i prestigi social. És un altre element que el grup promotor ha de tenir en compte per ordenació. Generadors de confiança independentista. Persones generadores de confiança independentista. Per tant, ha d'haver una trajectòria que avali aquesta candidatura. Capacitat de treball en equip, garantint la cohesió de grup. És a dir, que aquest grup promotor també és responsable que aquell grup de persones que hi ha allà, territorialment i nacionalment, siguin capaces de crear un grup cohesionat. És a dir, que no són francotiradors o francotiradores que poden anar per aquí o per allà, sinó que ha de ser un grup que tingui una solidesa. Capacitat professional
és a dir, que també tinguin una certa trajectòria en dignitat i coneixement del territori. Per tant, aquest grup promotor ja li ve donat una sèrie d'elements que ha de tenir en compte per evitar que no hi hagin submarins o persones que intentin buscar-se un modus vivendi per la llista cívica. Per tant, també aquest grup de treball ha intentat dir quins són aquells elements que el grup promotor hauria de tenir per evitar això.